amic de la Jordina Biosca, la convoca per realitzar un programa cultural audiovisual. La Jordina esperava un altre tipus de visita. Tindrem així tota l'estona aquesta càmera? Sí, però bueno, no. Però no tinc la casa ordenada, estava al tant, bueno, el que es diu, No, ja ho saps. Viu la llibertat d'expressió queda coartada aquí. No farem una revolució, farem una subversió, perquè les revolucions ni tan sols serveixen ja. Perquè per fer-li tornar on estàvem no cal. Però hem de parlar de què, de feina? No, que ja puc preguntar. Tu preguntaràs, no? Sí, però vull dir que Eva apareixerà, no? La teva faceta d'actriu i narradora també. Vale. És el teu punt fort, no? Sí, no, és el meu punt. Nosaltres som paral·lels. Sento sorolls a dalt. Ah, sí que hi ha gent. Hola, què tal? L'altra part de l'equip. Hem portat uns quants. Hola. Per ajudar a fer un programa. Val. Jo em dic Esther. Esther? El Dani? El Dani. Lídia i Foix. Molt bé. Vale, va, que m'estic posant nerviós. Voleu una copa de cava? Et volíem proposar una cosa. Ah. A veure si volia ser pregonera de Hòstia. la festa major d'aquest any. Home, clar que què? Que sí o que no? Ah, val. Era això? No, jo m'ho vull pensar, Oh, i tant, és totalment. Però sí, m'ho vull pensar, i molt. Vaya enredada. Quina enredada! Ens hem apuntat. No són copes de cava, però són molt boniques. Veus que bé. Són de les de la iaia, que sempre fan... 2, 4, 6, 7, 8. 2, 4, 6. Són 8. Mare de Déu. Deixeu-m'ho madurar. Vilafranca s'està expandint, de Tarragona, de la Llaguna. Perquè quines condicions hi ha? Quins pressupostos hi ha? No? Hi ha terminis? Ara ja m'hi poso en sèrio, Pel tema de l'escenari i tot això? Ha de ser allà on és? Allà al Palau Baltar. Home, jo entenc que sí, Jo entenc que sí. M'agafa calor, tu. Jo soc de low cost, en aquest sentit. No, jo t'ho dic perquè nosaltres farem el que tinguem de fer, això no et preocupis. Quin vincle teniu amb tot que sigueu administradors? Però suposa que has de ser Vilafranquí de Pro, no? Per ser... Bueno, jo diria que no, I un any vas fer la presentació de l'estampa, també, o...? No. No? A mi Vilafranca no m'ha volgut mai per res. Mira, només el... No ens diguis això. No ens diguis això, que ja ens han dit que... Si jo soc la segona, aquí proveu? No! Esteu buscant polèmica, no? No, us dic seriosament, jo m'ho pensaré, però si és que sí, precisament la fama ja la tinc, de que no em callo les coses. Vull dir, la Jordina, a més, que és actriu i tal, hòstia, podia fotre un pregó de collons. Siguis crítica o siguis el que vulguis. M'estàs dient que jo haig de ser la figura catalitzadora perquè tots els que no se senten no s'impliquen a festa major? No. O sigui, havíem pensat el pregó, però després hi ha el pregó de la festa major dels petits i el que hem pensat és de que ho facin els nanos Els usuaris del centre obert. del centre obert d'aquí a Vilafranca. El teu nom va sortir amb tothom. Ah, caram. Bona nit a tothom. Demà a les 12 del migdia petarà la tronada i començarà la nostra festa major. Perquè sí que és un xic nostre. Aquests mesos ens hem esforçat, il·lusionat i hem creat una petita família. Com diu el nostre hashtag, tothom a punt. Tothom a punt per viure la millor festa major del 2018. El Dani, la Foix, la Lídia, el Xavi i jo, l'Esther, vam escollir la Jordina,
una narradora i actriu carismàtica, explosiva i una fantàstica persona. Amb tots vosaltres, la Jordina Biosca.
Deixeu-me que agafi aire. Molt bona nit. És un plaer estar aquí avui amb tots vosaltres. Aquest tret de sortida de la Festa Major de Vilafranca 2018. És un plaer no veure la plaça plena perquè no veig res, però sí que la intueixo, ho hem vist quan entràvem, com sempre ha d'estar plena en la Festa Major, aquest tret de sortida del pregó i, evidentment, tots els actes que es facin després. Deixeu-me, abans de començar, que us expliqui el perquè de tot això, deixeu-me, abans de començar, que no per compliment ni tampoc per protocol, faci 3 agraïments. Tots 3 són les mateixes persones, els administradors de la Festa Major de Vilafranca. Els vull agrair de tot cor que vinguessin a casa, que m'enredessin vilment, que em pensessin com a pregonera de la festa i que tinguessin la santa paciència d'esperar-se una setmana a que els respongués sí o sí no, cosa que podeu veure que finalment es va decantar la balança absolutament pel sí. La segona cosa que els vull agrair és que una qüestió física, si us hi heu fixat, avui ells no estan a dalt de l'escenari, estan a baix. Hem trencat un protocol, una tradició, i tampoc no passa res, però, en certa manera, quan estem parlant de festes com la de Vilafranca, potser altres festes tan arrelades que tenen unes tendències tan marcades o unes conductes, de vegades també protocolàries, tan lineals, que costa una mica, i s'ha de ser molt valent, penso, en certa manera, de poder accedir a la petició que els vaig fer. Per tant, us dono les gràcies també per accedir a estar baix i no a dalt. I penso que en aquest cas, molt possiblement, el fet d'estar baix i no a dalt, alguna cosa hi hem guanyat, perquè per primera vegada em sembla que es podrà veure la pregonera, en aquest cas, de cara i no d'esquena, i veure tot allò que pot passar a l'escenari. El tercer agraïment té un altre caire. Quan vam venir a casa, després vam anar a sopar, sense saber si sí o si no, però vam anar a sopar, i va haver una frase que em van dir durant el sopar, jo diria que va ser durant el sopar, i que em va quedar gravada a foc i que se'm va anar repetint durant tota la setmana. Diria que va ser el Dani, que sí, que és més aixelebrat i que de seguida les deixa anar. I em van dir, Jordina, tens carta blanca. Carta blanca és una cosa molt llaminera. La carta blanca és atractiva, és estimulant, també certa por. La carta blanca et permet d'entrada pensar el que vulguis. I ha de ser d'entrada i de sortida, perquè deixeu-me que us puntualitzi perquè és important aquesta carta blanca. Des del meu punt de vista és molt important perquè no era tant que ells haguessin de dir-me o poguessin dir-me què podia o no podia fer, que hi hagués temes que no es poguessin tocar o formes o maneres de fer un pregó que no es poguessin improvisar, que es poguessin pensar, es poguessin portar fins i tot a terme. No era tant que ells tinguessin cap mena de poder sobre el que jo havia de fer, perquè en aquest cas jo no hagués accedit a fer un pregó, sinó que el terme, Jordina, tens carta blanca, em remetia absolutament a mi mateixa. A si jo seria prou capaç i prou valenta d'exposar realment tot allò que volia en un espai com aquest. Seré absolutament sincera amb tot allò que passarà avui a l'escenari. I és ben obvi que no agradarà a tothom per igual. Però aquesta carta blanca dona pas a que puguem permetre'ns, cada un de nosaltres com a subjectes, no censurar-nos. No tant el que puguin opinar els altres, sinó allò que farem o no farem a partir del que tenim i desitgem i tenim ganes de fer nosaltres. Us ho dic perquè no fa pas gaires dies sentia una entrevista on el raper Pablo Hasél de Lleida, condemnat a 2 anys de presó, suposo que ho teniu present, deia en una entrevista de ràdio que en el seu últim disc, el seu últim CD que ha tret, ell mateix s'ha autocensurat. Ell mateix, molt a desgrat propi, s'ha autocensurat. I jo, mentre l'escoltava, una persona que ha estat condemnada a 2 anys per enaltiment del terrorisme, diuen, i per greuges a la Casa Reial, ostres, pensava, si aquesta persona se censura, és una persona d'una plataforma social que té un pes social dins la societat i més tal i com està el país, pensava, si aquesta persona s'autocensura, què no passarà en general amb la resta de ciutadans? Un país on té ciutadans
que s'autocensuren a l'hora de dir allò que pensen per mort de que un poder superior els pugui condemnar, els hi pugui fer mal, és un país que certament té alguna mena de malaltia que hauríem d'intentar entre tots poder erradicar. Així doncs, aquest pregó serà absolutament sincer. Serà la Jordina, no només la Jordina, però. Hi ha una pila de gent que intervindran amb mi, que després us els presentaré. Res millor que el marc de la festa major, res millor que aquesta festa tan arrelada, tan nostra, que tanta gent, una festa que dura 3 dies, però que jo penso que un dels factors importants de la festa és que va molt més enllà dels 3 dies, que a nivell anual es converteix en aplecs, es converteix en trobades, es converteix en concursos, es converteix en associacions, en trobades continuades que fan que tota la societat civil es pugui organitzar contínuament. Res millor que aquest marc de la festa major, vaig pensar, per poder parlar precisament d'això, de cultura. El meu pregó serà un pregó que parlarà de la cultura. I quan jo pensava en la cultura, em venia de manera indissociable el terme cultura, el terme llibertat. I quan pensava en llibertat, pensava, òbviament, en el terme pensament crític. 3 factors que han d'anar ben units, que han d'anar agafats de la mà, que haurien d'anar sempre agafats de la mà. Tenir cultura, ser lliures i sentir-nos lliures, i, òbviament, tenir esperit crític per qüestionar-nos tot allò que estem fent i com ho estem fent. Us presento a la Teresa, a la Marta, a l'altra Marta, a l'Anna, la Laura, la Mireia i la Mònica. Totes 7 estaran a l'escenari amb mi tota l'estona per portar a tema aquest pregó sobre cultura. Però no us penseu, no voldria que caiguéssim amb l'error de pensar que pel fet de ser totes dones, fins i tot la intèrpret de signes, sí? Això és un pregó feminista. És un pregó que sí, també, però és un pregó bàsicament que vol parlar de les persones i que és per les persones, sigui quin sigui el seu sexe, la seva tria de sexualitat, sigui quina sigui la seva condició social, el seu origen, la seva llengua, un pregó de persones i per les persones. No només elles participen del pregó. Tenim entre bambalines, tenim l'Albert, tenim el David, tenim el Jordi, tenim per baix a platea, tenim el Paco, tenim la Nàdia, tenim la Roset, tenim la Núria, tenim el David una mica més enllà, tenim a la taula de so el Víctor, el Josep, tenim l'Oriol, tenim el Jordi, que també ens ha ajudat, tenim la Cristina amb el maquillatge, tenim la Maria de Cal Lady amb el vestuari, una pila de gent que han apostat per la cultura i que han tingut ganes de fer aquesta proposta conjuntament amb mi perquè avui la pugueu gaudir. Entro un tema. Amb elles hem ballat una dansa maorí. Es diu haka. Aquesta dansa es balla en diferents moments socials. En rituals funeraris, es balla en casaments, en acomiadaments, en benvingudes. Com molts sabreu, possiblement es balla també en esdeveniments esportius, però, i la que ens ocupa avui, és la que es dansa en situacions de guerra. En situacions de conflictes bèl·lics. Us preguntareu, ei, què passa? Quin és el conflicte? Estem en guerra. Estem en guerra i tenim un enemic molt poderós. Tenim un enemic que s'infiltra a casa nostra. Tenim un enemic que no té cap mena de por ni cap mena d'escrúpol en esclafar-nos el cap, en esclafar les nostres idees, en convertir-nos a tots en un de sol, amb un únic pensament, amb un únic fer. Un enemic que no ens permet qüestionar-nos les coses, que entra per sota la porta i es posa dins les tertúlies de la ràdio, dins els programes de televisió, en canals, milers de canals que hi poden haver per internet, on expliquen i expliquen i expliquen coses que no porten enlloc. Ens estan convertint en una mena de cultura d'entreteniment, una mena de cultura d'agafar, utilitzar i llançar. Ens ho hem passat bé? Perfecte. No ens ho hem passat bé? Tant ens fa. Anirem a consumir una altra cosa. No ens parem a pensar en allò que hem anat a veure. Si és bo, si no és bo, si ens ha agradat, si no ens ha agradat. No som prou crítics. Ens estan venent una única manera de pensar. Ens estan convertint en un únic cúmul de moviment i tot això destrueix l'individualitat, el pensament, l'individu, la llibertat, òbviament, el pensament crític i, òbviament, també destrueix la cultura.
Aquesta, doncs, ha estat la nostra entrada. Una dansa de guerra, perquè pensem plantar cara a l'enemic. Voldria pensar que tots els que sou aquí també seríeu capaços, i ara entro en un tema paral·lel, també seríeu capaços de poder pagar per anar a veure un pregó per sostenir la cultura. També seríeu capaços de poder pagar diversos actes de la Festa Major per anar a veure cultura. La cultura, si és només gratuïta com a consum, tots aquells que en podem viure, aquells que us podem aportar tot allò que sabem fer, morirem. Us quedareu amb els mass media, amb les televisions que venen reality shows. Us quedareu amb totes aquelles coses vàcues de contingut i molt intenses, però que no us faran sentir bàsicament res de nou i viureu la vida, viurem la vida tots a través de la vida dels altres. Vaig acabant. Aquesta part del pregó vaig acabant. Voldríem, tots els que avui som aquí, voldríem que tots aquells que avui heu vingut a escoltar el pregó, quan marxeu de plaça, en sortiu, encara que sigui mínimament modificats. Voldríem que tot això que farem avui aquí serveixi per alguna cosa. Voldríem que us exalteu, que us enfadeu, que us ofengueu, potser, amb el que farem, que tingueu ganes de discutir amb nosaltres, de proposar-nos coses noves, que us sentiu identificats amb les nostres paraules, que penseu que potser aquella idea que teníem tan clara la podem revertir, convertir-la en una cosa encara més plena. Si aquest pregó d'avui, quan sortiu de plaça, no us ha portat res de nou, nosaltres haurem fracassat. Si sortiu i dieu simplement, ha estat divertit, mira aquesta noia que és agosarada, oita com anaven vestides, us haureu quedat amb la superfície, haurem perdut potser la jugada, però espero que no sigui amb tothom. No volem ser cultura d'entreteniment. No en volem un país que s'entretingui amb la cultura. Volem un país que sigui a través de la cultura. Senyors, senyores, tots els presents, benvinguts a l'espectacle, perquè això d'avui serà un pregó, però també serà un espectacle. Mi madre siempre decía, a mí me gustan las personas rectas. A mí me gustan las personas curvas, las ideas curvas, los caminos curvos, porque el mundo es curvo y la tierra es curva y el movimiento es curvo. Y me gustan las curvas, los pechos curvos, los culos curvos, los sentimientos curvos. La ebriedad es curva, las palabras curvas, el amor curvo, el vientre es curvo, lo diverso es curvo. A mí me gustan los mundos curvos. El mar es curvo, la risa es curva, la alegría es curva, el dolor es curvo. Las uvas curvas, las naranjas curvas, los labios curvos, los sueños curvos, los paraísos curvos. No hay otros paraísos. A mí me gusta la anarquía curva. El día es curvo, la noche es curva, la aventura es curva. Y no me gustan las personas rectas, el mundo recto, las ideas rectas. A mí me gustan las horas curvas, las manos curvas, los poemas curvos. Contemplar es curvo. Y los instrumentos curvos, no los cuchillos, no las leyes. No me gustan las leyes porque son rectas, no me gustan las cosas rectas. Los suspiros curvos, los besos curvos, las caricias curvas.
la ciencia es curva. El pan es curvo y la metralla recta. Y no me gustan las cosas rectas ni la línea recta. Se pierden todas las líneas rectas. No me gusta la muerte porque es recta. Es la cosa más recta. Lo escondido detrás de las cosas rectas. Ni los maestros rectos ni las maestras rectas. A mí me gustan los maestros curvos. Las maestras curvas. No los dioses rectos. Líbrennos. Líbrennos los dioses curvos de los dioses rectos. El baño es curvo. La verdad es curva. Yo no resisto las verdades rectas. Vivir es curvo. La poesía es curva. El corazón es curvo. A mí me gustan las personas curvas y huyo. Es la peste de las personas rectas. Merci, noies. Merci, David. Mireu, res del que passarà avui aquí serà aleatori. No és que a mi m'agradi estrictament una peça, un poema, un text i digui mira, el posaré al pregó perquè és bonic. Aquest poema ja fa bastant de temps que el fem conjuntament amb el David. Hi ha dues coses que sempre m'han cridat molt l'atenció quan fem aquest poema. La primera és que quan el recitem, potser ningú pensa en l'autor o potser desconeixien l'autor i és un fet que em fa pensar perquè l'autor, un tal, per qui no el coneixi, Jesús Lizano, que va morir el 2015 a Barcelona, va morir gairebé, o en part, molta part, amb les butxaques ben buides. Això sempre em fa pensar, quan escolto aquest poema, que tot i que a la gent li agrada molt, desconeixen l'obra. Em fa pensar que si un artista de la magnitud de Jesús Lizano va morir amb les butxaques buides i magres, algun problema tenim amb una persona que ha editat més de 20 llibres durant la seva carrera artística i, en canvi, molt possiblement no ha pogut viure del seu art. Què està passant? On està el suport als artistes? Tornaria a interpel·lar-vos a vosaltres com a públic si aposteu, si pagueu, si teniu ganes d'invertir en cultura, en quadres, en escultura, en mappings, en videoart, en narrativa, en espectacles de text, en dansa contemporània, en tota aquesta cultura que tenim al voltant, pagaríeu per anar-ho a veure? Les institucions donen prou suport? Sempre acabo demanant, quan he de fer aquest poema, que, sisplau, si us agrada la cultura, si us agrada l'art, doneu suport als artistes en vida. Un cop estiguem tots morts, no hi haurà res a fer. Vosaltres us beneficiareu d'allò que ha fet l'artista i l'altre els haurà de passar les magres per tirar endavant. Vosaltres interpel·lo a tothom. És una crítica a que les coses no estan prou valorades massa vegades, a que estem molt acostumats a aquesta gratuïtat constant de tantes coses i encara et diuen a sobre que com que tu rai, que tu passes bé. Ei, què passa? Aquesta és una part d'aquest poema. L'altra part del poema, que a mi realment em genera com a molta adrenalina, és que quan parlem de les persones curves, les idees curves, los caminos curvos, perquè el mundo es curvo, és bonic, Tot es mou, no? És una cosa bonica. Ens identifiquem amb aquestes corbes. Ens agrada pensar que som persones transigents, que sabem escoltar, que som obertes de mires. I pot ser cert, i segurament és cert. Però si tots fóssim tan transigents, tan oberts de mires, potser les coses no anirien sempre com van. Si parlem de cultura, us vull posar 3 exemples que m'han passat en relació a persones que gestionen cultura i coses que m'han dit. Persones que estic segura que tenen les seves rectes i tenen les seves curves com tothom, però que penso que massa vegades no ens acabem de qüestionar allò que fem o realment com ens posicionem davant les coses i, en aquest cas, davant de la cultura. Us explicaré coses que m'han passat a mi, no a un amic, d'un altre amic, i que tampoc han passat lluny d'aquí ni a la Conchinchina, no, coses que han passat a quilòmetre zero. Mireu, per exemple, la primera.
Fa uns quants anys vaig parlar amb un ajuntament per si podien fer un espectacle pel festival, el Festival EVA. La regidora ja havia participat l'any anterior, la regidora de Cultura en el festival, i quan els vaig anar a veure em va dir: Jordina, no ho farem més perquè a mi això no m'agrada. Ara aneu una mica més enllà de que sigui pròpiament la Jordina, sí, i de que sigui el Penedès. Hem de fer una extrapolació de pensar que aquesta persona treballa en un servei públic, va ser votada per tots els ciutadans i està decidint que una acció cultural es fa o no en funció del que a ella li agrada. La subjectivitat, penso que en aquest camp hi té poca cosa a dir, s'ha de mirar pel bé comú, s'ha de mirar per tots aquells grups socials que tenim al voltant, pels interessos dels grups socials dels nostres ciutadans, no allò que aquesta senyora a nivell subjectiu deixava a nivell de malic. Jordina, a mi això no m'agrada. Si li hagués agradat l'hípica, potser tindríem una nova hípica al Penedès. O si no li hagués agradat, o potser no li agrada, no sé, el hip-hop, doncs mai es farà hip-hop o es farà qualsevol altra activitat cultural perquè a aquella senyora no li agrada. Em va semblar bastant terrible, però és el que em vaig trobar. Una altra cosa que em vaig trobar, i això va ser aquest any, en un altre ajuntament, on havíem fet activitats durant 3 anys seguits, havien pagat l'activitat només un any, un ajuntament que té certa problemàtica social al seu municipi, un ajuntament que penso que ja aposta en coses culturals, però sincerament en el sector de l'escola, que és el que ens ocupava, potser no massa, i vaig anar a parlar, aquest cop vaig parlar amb la secretària de l'Ajuntament. I la secretària de l'Ajuntament, al parlar de l'activitat que ja s'havia fet per la canalla de l'escola, per les famílies de l'escola, em va dir, i ho dic textualment, aquests nens ja estan perduts, nosaltres ja no invertirem més en ells. Ho repeteixo pel coet. Aquests nens ja estan perduts, nosaltres no invertirem més en ells. No m'ho estic inventant, de veritat. La primera persona partia de la subjectivitat per decidir què era bo o no era bo pel seu municipi. I la segona persona decidia que certs grups socials del seu municipi ja es podien bandejar i deixar al marge. Jo vaig decidir, dic, Jordina, si no pots entrar per la banda de la cultura i del que pot aportar la cultura, entra per la banda econòmica, com a mínim. Faig incís, si parlo de la banda econòmica, que els demanàvem 250 euros. 250 euros. Li vaig dir, pensi, si més no, que si vostè vol invertir, en certa manera, reiteradament en cultura, amb tot aquest col·lectiu que diu que ja està perdut, potser el dia de demà s'estalviarà despeses en trencament de mobiliari públic, en sanitat, potser també en serveis socials, perquè la cultura, el deure que té i la força que té és que pot aportar certes alternatives a certes problemàtiques, pot aportar precisament tot això que parlàvem, llibertat, però també esperit crític. I amb subjectes amb esperit crític en una societat, penso que aniríem tots molt millor que no pas decidir, des d'un ajuntament on es representa el global de la societat, de decidir que certs col·lectius ja poden quedar marginats. Tercera, que engloba la primera, la segona i encara fa un núvol més gros just al darrere. Literal, també. Jordina, això que fas tu no li interessa a ningú, nosaltres apostem pels grans formats. El que faig jo pot interessar o no pot interessar, és més que obvi. No a tots ens agraden els boixets, no a tots ens agraden els castells, no a tots ens agrada el rap, no a tots ens agrada la dansa contemporània, no a tots ens agrada el videoart. Que a aquell senyor no li agradés el que feia jo, d'acord, però que ell decideixi un altre cop, com aquella primera senyora del Malic, que com que a ell no li interessava, no li agradava, allò ja no interessa a ningú, no només està decidint des del propi Malic, sinó que a més està bandejant tota una part social que potser sí que li interessa tot això que pot fer la Jordina, o el Manel, o l'Ester, o qui sigui, de tota la gent que puguem tenir creant al voltant. No només, doncs, hi havia la primera i la segona part, sinó que ens n'anava directament cap a la tercera, cap al concepte de nosaltres apostem per grans formats. Grans formats, d'acord. Mossèn deu estar per aquí vostè, oi? Doneu-nos, Senyor, la cultura nostra de cada dia. Doneu-nos, Senyor, sisplau, la cultura nostra de cada dia. No 3 dies l'any, un cop l'any. I si m'apureu,
no 3 dies, 5 cops l'any. Seria com pensar amb els grans formats que empatxant-nos de canelons pel dinar de festa major ja haurem menjat per tot l'any. Una idea absolutament fora de lloc. La cultura ha d'existir cada dia, ha d'estar a peu de carrer i hem de tenir tots accés. Sigui quina sigui la nostra condició, sigui quin sigui el barri on vivim, hem de tenir tots el dret de poder-la consumir, poder-hi entrar, poder-hi participar i ser a través de grans formats d'acord. D'acord, però una cosa no treu l'altra. Una cosa no treu l'altra. Els grans formats ens aporten visibilitat. Oi, mira quantes coses fem, mira quanta gent ha sortit, d'acord. Però també ho deia el Cèsar, al poble, pa i circ. Això volem? Pa i circ? Doncs, nanos, calceu-vos les botes i comenceu a ballar jaca, perquè tenim un problema molt gran. A nivell de país, a nivell de concepte cultural, hem de poder subsistir a partir de les bases, que llegir sigui normal, que entendre les cançons sigui normal, que hi hagin cançons alternatives sigui normal, que tinguem una cultura alternativa a part de l'oficial, a part d'aquells que tenen el monopoli econòmic i revesteixen la cultura de diners i fan cultura només a través del diner i del benefici que en treuen, del benefici econòmic i no del benefici de les persones. Sigueu crítics, hem de ser crítics. L'enemic és fort, la ignorància és forta. La ignorància ens cola per sota la porta. La ignorància no ens deixa pensar. Ja ho deia Hannah Arendt, no ho dic jo, la banalització del mal, la trivialització de la cultura. Si només volem entreteniment, no anirem més enllà. Tot això venia pel poema del Jesús Lizano, Mare meva, no? Mare meva. Mare meva, mareta, marona, marassa, mare de tots, mare nostra, mare vostra, mare per qui la vulgui, mare del cel, de la terra. Mare meva, quina feinada que se'ns gira.
Mare meva que no sé ni on ets, de qui tan sols en tinc el nom. Mare meva, que no sé ni on ets, de qui tan sols en tinc el nom. Mare nostra, que esteu en el zel, santificat sigui el vostre cony. L'epidural, la llevadora, vingui a nosaltres el vostre amor, el vostre crit, la vostra força. Facis la vostra voluntat al nostre úter sobre la terra. El nostre dia de cada dia, doneu-nos avui. I no permeteu que els fills de puta avortin l'amor, facin la guerra, ens deslliureu-nos d'ells pels segles dels segles. Vagina. Anem. Anem. Us farem un altre text tot seguit. Després ja parlarem d'aquest i del que ve. Jo sóc narradora. M'encanta la tradició oral. És la font de la qual he begut per convertir-me en narradora professional. I ara us explicarem una història de tradició oral, una història que no té autor, una història que existeix perquè és prou vàlida per anar més enllà dels propis llibres i del propi temps. Un clàssic. Massa vegades la tradició oral està menystinguda i deixeu-me que aprofiti aquesta plataforma per reivindicar-la, per reivindicar els contes, que no són cosa de canalla i encara molt menys són cuentacuentos. Permeteu-me que ho digui amb tot el dolor del cor. És un conte d'origen cèltic, però que tant li fa el seu origen. Hi podeu posar barretines, hi podríeu posar turbants, qualsevol cosa que us vingui de gust.
Aquesta és la història de Sir Gawain. Sir Gawain era el nebot del rei Artús. S'estimava el seu oncle amb tot el seu cor. I conten que un mal dia el rei va fer una juguesca en la qual s'hi havia jugat la vida. Al principi el monarca li va semblar que tot seria ben senzill. Simplement havia de trobar la resposta a una pregunta. La pregunta, ves, tampoc era cap cosa de l'altre món. Era aquesta. Què és allò que més desitgen les dones en aquest món? Ei. Artús es va pensar que simplement preguntant-li a Ginebra en tindria prou. I la resposta que li va donar ella, bé, ja era correcta, ja era bona, però va seguir indagant. I se'n va adonar que era complexa, que no hi havia, o ell no sabia trobar, una única resposta per aquella pregunta. I els dies van anar passant i el rei tenia just el termini d'un any i un dia per trobar la resposta que li hauria de salvar la vida. I Sir Gawain, desitjós de complaure, jove, aguerrit, cavaller, va voler mostrar la seva valia i li va dir al rei que ell aniria a cercar per tot arreu, per on fos, fins als confins del món, aquella resposta que ell li salvaria la vida. I va agafar el seu cavall, es va posar al boiral, va agafar tots els seus arnesos, va agafar tot allò que havia de portar, l'armadura, l'espasa, el casc, els esperons, i va atiar el cavall i va sortir del palau. I va anar per comes i fondals, per rius, per guals, va pujar i baixar muntanyes. I a tot arreu on arribava, a les viles, a les masies, als pobles, a les grans i petites ciutats, a tothom qui el volia escoltar li preguntava: si us plau, senyors, senyores, em podríeu dir, qui ho sàpiga, què és allò que més desitgen les dones en aquest món? I tenia respostes tantes com volia. Uns i unes li deien: treballar menys, voldria haver tingut estudis, voldria no haver hagut de carregar tants fills, no m'agrada el meu marit, em volia casar per amor, voldria tenir millor sexe, voldria tenir poder, voldria tenir diners, voldria poder anar on volgués a cada instant, no voldria estar sotmès a la llei de fora, voldria ser la meva pròpia autoritat. I totes les respostes, totes elles eren correctes. Sir Gawain ho sabia, però cap d'elles era l'única, la que ell cercava per salvar Artús. I passaven els dies i les setmanes i el jove cavaller estava absolutament aterrit de no portar la resposta i pensava que estant tan lluny de casa havia de començar a tirar amunt, anar fins a Camelot, potser pel camí trobaria la resposta correcta. I un vespre va entrar en un boscatge amplíssim i just al mig hi va veure una clariana. En veure aquell foc, en sentir l'olor del menjar, Sir Gawain s'hi va dansar i va veure una silueta que es retallava amb les flames. En va ser-hi ben a prop, però una fortor estranya el va aturar. Una pudor que li va travessar els narius, que el va fer recular i ja anava a marxar, quan va sentir la veu d'aquella silueta que li deia: acosteu-vos, acosteu-vos, sisplau. I Sir Gawain no va poder sinó seguir el mandat d'aquella veu. I una mà escardalenca, vella, ossuda, prima, amb la pell enganxada a l'os, li va acostar una tassa de caldo ben calent. I ell la va agafar i se la va veure a cor que vols. I aquella escalfor el va eixorivir i es va mirar aquella persona que tenia al costat i va veure una dona vella, esdentegada, amb la barbeta punxeguda, amb els narius ben oberts, amb els ulls al més profund de les conques, amb els pòmuls sortits, el cabell esbutllat que arrossegava per terra. Però la dona tenia molt bona conversa. Sabia escoltar atentament. Semblava tenir per tot la resposta correcta. I ell es va omplir d'esperança i va pensar que
Ella m'ho dirà. Ella ho sabrà. Senyora, sisplau, us ho agrairia tant, us donaré el que vulgueu a canvi. Vos em podríeu dir què és allò que més desitgen les dones en aquesta terra? Esclar, va dir ella. I us ho diré tot seguit, no hi ha cap problema. Digueu-m'ho, doncs, què voleu a canvi? Ja que ho dieu. Mireu, només voldré una única cosa. Quan us hagi donat la resposta, vos us casareu amb mi. Vaja, Sir Gawain fins i tot va plorar. Va dubtar. Se li va encongir el cor. Es mirava aquella dona, però per altra banda, obtenir la resposta. Fins i tot ell anhelava saber què era allò que més desitjaven les dones en aquest món i salvar la vida del rei. Senyora, d'acord, ens casarem. És ben senzill. Allò que desitgen les dones, totes les dones, és ser mestresses del seu propi destí. Ha quedat clar, Allò que desitgen... Moment, sí. Allò que desitgen les dones és ser mestresses del seu propi destí. Òbviament, va pensar Sir Gawain. Totes les altres respostes entraven dins d'aquesta resposta. Per tant, no hi va haver més remei. Va agafar la vella, la va pujar a la gropa del cavall i va partir en direcció al palau. I quan hi van arribar hi va haver dues celebracions. La del rei, perquè havia salvat la vida, i la de Sir Gawain, que es casava amb la vella. Nit de noces, passadís, cambra al capdavall, la vella va al davant, està frisosa. Ell la veu caminar, garrella, amb passa ràpida, obre la porta. Ell passa al davant, ella tanca la porta, se li posa enfront, es despulla. Vine. I Sir Gawain no sap què fer. Però ella ja ha saltat a sobre el llit. Li allarga les mans. I ell posa les seves mans sobre les d'ella i les nota seca i estalloses, fredes. Les prem amb força. Acosta els llavis als d'ella i la besa. Aquella besada no va ser el que Sir Gawain pensava. Els llavis eren carnosos, molsuts, càlids, plens de sang, vibrants, voluptuosos. I ell va obrir els ulls i va veure davant seu una donzella preciosa, amb uns ulls vius i intel·ligents, amb unes mans suaus, amb els dits llargs. Senyora, però què ha passat? Sir Gawain, havent accedit a casar-vos amb mi, havent-me besat, heu trencat la meitat del malefici que em tenia encantada. La meitat? I l'altra meitat, com ho hem de fer? Us voldria tenir per sempre més així al meu costat. Bé, per trencar la segona part del malefici, haureu de respondre correctament a una pregunta. Feu, de veritat, feu, digueu-me. Digueu, Sir Gawain, com voleu que sigui? Jove i bonica de nit i vella i horrorosa de dia, o vella i horrorosa de nit i jove i bonica de dia? De la vostra resposta depèn que es trenqui la segona part del malefici. Sir Gawain va sospesar.
si les nits, si els banquets, si les passejades pel riu, les trobades amb els amics, com la volia i quan, i no acabava de veure-ho gens clar. Per si Irgovell era un home intel·ligent. Senyora, ja ho sé. Escolteu bé. La meva resposta és la següent. Estimada, sigueu vos la mestressa del vostre propi destí. Deixeu-me que us expliqui per què hem fet aquestes dues peces que són tan diferents i tan iguals alhora. Potser alguns haureu reconegut, m'agradaria que fóssiu moltíssims, el poema de Mare meva de la Dolors Miquel, poeta lleidatana que viu aquí al costat de Torredembarra i que, em sembla que va ser l'any passat, va generar certa polèmica perquè en un lliurament de premis a l'Ajuntament de Barcelona ella va anar a recollir el premi i va recitar aquest poema. I a l'hora que el recitava, unes quantes persones que hi havien es van aixecar i van marxar. Em consta que després li van fer una denúncia, que penso que no va prosperar. La Dolors Miquel, el poema de Mare meva, és incisiu, penetra, és dur. No hi ha eufemismes. Les coses són tal qual ragen i parla amb molta claredat, reivindica amb molta claredat, provoca. I per la mateixa qüestió de que provoca, també ens podem sentir agredits o atacats. Però aquesta mena de cultura estaria bé si no simplement ens aixequéssim i marxéssim i no ens plantegéssim per què ens molesta tant que es parli o es digui certes coses o es diguin en certa manera. Perquè el tema de la Dolors Miquel en aquest poema són les formes. Són les formes el que ens fa ui, o que ens fa riure. Depèn. Formes i continguts entraríem aquí. Les formes són dures, són directes, però els continguts són molt interessants. Al capdavall el que està parlant la Dolors Miquel és del dret a decidir, és del dret a la llibertat, a decidir nosaltres sobre el propi cos, a decidir sobre els nostres actes, la nostra sexualitat, i que no hi hagi cap mena de dogma, cap mena de cultura imperant que decideixi per les nostres pròpies subjectivitats i per la nostra vida. Vull pensar que aquelles persones que van marxar de l'Ajuntament de Barcelona indignades no van entendre el tema, perquè si el van entendre vol dir que no estan a favor de la llibertat, del poder decidir cada un de nosaltres sobre nosaltres mateixos, i que estaven decidint que hi ha una única manera de pensar i una única manera d'actuar. Si la Dolors Miquel entra i impacta el Mare meva, que és un llibre que es diu La missa pagesa, que ja faig propaganda ara, sisplau, aneu-lo a comprar, exauriu-lo de les botigues. Sí? Si la Dolors Miquel impacta per la forma, Irgovell és una perla pels continguts. I parla exactament del mateix que la Dolors Miquel, de la llibertat, de l'opció cada un de nosaltres a ser i decidir. És una llàstima que de la tradició oral, de la cultura de la tradició oral, massa gent en fa cabal. Diuen que és cosa de canalla, però ja m'explicareu si aquest concepte és cosa de canalla. El dret a decidir, doncs, si Irgovell té dues oportunitats per poder reeixir amb aquest tema. La primera és quan descobreix quina és la resposta. Ja sap que el que més volen les dones, i qui diu dones, diu qualsevol altre gènere, qualsevol altra persona, qualsevol altre grup, qualsevol altra nació, qui sigui, una de les parts ve quan Irgovell decideix, veu que el que volen aquests grups, aquestes persones, aquestes dones, és ser les mestresses, els amos del propi destí. Però no n'hi ha prou amb això. Això és la teoria. Tots sabem una pila de coses. La cultura aquí entra com un fibló. El conte entra com un fibló. Quina és la part interessant? La segona. Quan Irgovell és capaç de portar la teoria a la pràctica. Quan Irgovell és capaç de no decidir ell pel futur d'ella. Quan és capaç de dir-li que sigui ella que decideixi per ella mateixa. Arribats a aquest punt,
I si em treuen aquesta banqueta d'aquí m'anirà molt bé. Gràcies. Arribats a aquest punt, doncs, amb el pregó farem exactament el mateix que Sir Gawain. La teoria, si no es porta a la pràctica, és paper mullat. Passarem de la teoria a la pràctica. Fa 35 anys que treballo amb paper vell i aquesta és la meva love story. Fa 35 anys que premso llibres i paper vell. 35 anys que m'empastifo amb lletres tantes que semblo una enciclopèdia. Una d'aquelles de les quals prou n'he comprimit en tot aquest temps. Soc una gerra plena d'aigua viva i d'aigua morta i n'hi ha prou que m'inclini una mica perquè els pensaments vessin de mi. Soc culta, malgrat jo mateix, i vet d'aquí que ja no sé quins pensaments són meus, sorgits pròpiament de mi i quins he adquirit llegint. I és que jo, quan llegeixo, de fet, no llegeixo, sinó que prenc una frase vella en el bec i la xarruco caramel, la xuclo com una copeta de licor, la saboreixo fins que, com l'alcohol, acaba penetrant-me no tan sols el cervell i el cor, sinó que acaba circulant per les meves venes fins a les arrels dels vasos sanguinis. Així doncs, malgrat jo mateix, m'he convertit en un savi. I ara me n'adono que el meu cervell és un feix de pensaments premuts amb la premsa mecànica, que el meu cap sense cabells és com la nou de la Ventafocs. I jo ja sé que el temps en què tot el pensament estava inscrit en la memòria humana havien de ser molt més vells. I torno. I jo ja sé que el temps en què tot el pensament havia d'estar inscrit en la memòria humana havien de ser molt més vells. Si en aquells temps algú hagués volgut premsar llibres, hauria hagut de premsar caps humans. I torno, Si en aquells temps algú hagués volgut premsar llibres, hauria hagut de premsar caps humans. I jo ja sé que el temps en què tot el pensament havia d'estar inscrit en la memòria humana havien de ser molt més vells. Si en aquells temps algú hagués volgut premsar llibres, hauria hagut de premsar caps humans. Però tot això tampoc no hauria servit de res, perquè els veritables pensaments venen de l'exterior, van al costat de l'home com una carmanyola amb fideus, i per això tots els coniars, tots els inquisidors del món cremen els llibres en va, perquè quan un llibre comunica alguna cosa vàlida, el seu ritme silenciós persisteix encara mentre el devoren les flames. I és que un llibre veritable sempre condueix a camins nous que porten enllà d'ell mateix. Visc en un país que sap llegir i escriure de 15 generacions ençà. Visc en un país
on fins i tot hi ha gent disposada a anar a l'exili per un paquet d'idees ben premsades. Visc en un país on fins i tot hi ha gent disposada a anar a presó per un paquet d'idees ben premsades. Visc en un país on hi ha gent disposada a anar a l'exili i anar a presó, fins i tot morir per un paquet d'idees ben premsades. Visc en un país on ja hi va haver gent que va morir, que va anar a exili, que va anar a presó per un paquet d'idees ben premsades. Visc en un país on encara hi ha gent a les cunetes enterrada per un paquet d'idees ben premsades. Visc en un país on hi ha gent disposada a lluitar, a anar a l'exili, a morir, a tirar per un paquet d'idees ben premsades. Visc en un país on hi ha gent disposada a anar a l'exili, a anar a presó per un paquet d'idees ben premsades. Visc en un país on hi ha... Bon dia, Jordina. Com estàs? Pren el teu temps. Fa dies que no ens veiem. Hem estat molt preocupats per tu. Has estat molt malalta. Sí, Jordina, has d'acceptar-ho. Molt malalta. Has patit al·lucinacions, visions... Has creat un món dins el teu cap que no existeix. Nosaltres t'estem ajudant. Ja sé que et fan mal al nas, els pòmuls. T'ho vam haver de trencar pel teu bé, Jordina. Canviar el teu cap. Canviar tot allò que t'han inculcat que ha existit. Requereix de certa força. No pateixis, tot es posarà a lloc, no t'ho toquis. Et veig un cert dubte a la mirada, Jordina. No tens cap prova d'allò que dius que va passar. Urnes? 1 d'octubre? Els carrers plens de gent? Col·legis? La policia atacant a gent innocent? Tot això no va succeir. Hi ha hagut una propaganda que us ha fet creure que tot això va passar realment. La propaganda és nociva, però nosaltres us hem pogut agafar un a un. Vas repetir fins a la sacietat que els vostres líders estaven a la presó o exiliats. Tu els has vist? Els has tingut mai a prop? Te n'has de fer el càrrec. T'estem ajudant. Hem d'erradicar aquest càncer que portes dins el cos. Hem de buidar-te el cap d'aquestes idees. Són pernicioses. Esclar. Sí, tens raó. Hem hagut d'utilitzar la violència. Però és que no n'hi ha prou amb convèncer-te, Jordina. No n'hi ha prou amb que obeeixis. Has de mudar el pensament. Has de convertir-te en un dels nostres. Únicament així les coses podran funcionar. El partit es convertirà en la teva raó de ser. El nostre pensament serà el teu pensament. Serem el vostre pare, el vostre germà. Dictarem les vostres lleis. Si et rebel·les, si persisteixes en estar malalta, altra volta apareixerà la tortura. I al partit sempre hi haurà algú disposat a esclafar un crani, Jordina, el teu o el de qualsevol altre. Sempre hi haurà una bota preparada per esclafar un cap i amb els caps les idees. I tindreu tanta por que finalment us acotareu i obeireu. No hi ha alternativa. Mira'm els ulls, Jordina. Mira'm. Saps que tinc raó, oi? Esclar que sí. Així m'agrada. Deixa't anar. Vine amb nosaltres.
fins a no poder més. La pau, i la justícia. Justícia i llibertat fins a no poder més. Hem cridat fins a no poder més. La pau, i la justícia. Justícia i llibertat fins a no poder més. Que ens molestaven tantes estructures immòbils, tantes lleis, tants papers, la ràbia que ens empresona, fins a no poder més. Hem cridat fins a no poder més. Tenim la boca seca. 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 Diuen, m'ha dit moltíssima gent, que el pregó de la festa major de Vilafranca sempre s'ha d'acabar amb un visca a la festa major. Jo diria que sí, que òbviament ha de ser així, però que ho podrem dir amb la boca ben plena, amb veu ben alta, ho podrem dir ben convençuts, ho podrem dir quan hi siguem tots, quan hi hagi llibertat d'expressió, quan hi hagi cultura, quan hi hagi el pensament crític, quan hi hagi aquesta llibertat tan anhelada per tots, en qualsevol moment. Aleshores sí, a ple pulmó, amb la boca ben plena, visca la festa major.